Estem molt orgullosos de poder-ho fer aquí a Badalona, el Campionat de Catalunya Infantil. En si són 6 categories, prebenjamí, benjamí, infantil, va pujant, i són tots els millors de tot el país, del nostre país, amb un nivell molt gran, molt gran. Estem molt contents. Bé, la iniciativa ha sigut perquè es pot promoure molt el que és la villa a la nostra ciutat, i a part d'això tenim unes pistes idònies que són només 8 pistes, i més que res s'ha premiat una miqueta la nostra entitat, el nostre club, perquè tenim molta cantera, molt jovent, tot el treball que estem fent durant tot aquest temps amb les escoles del voltant, el Botell, l'Ítaca, el Rafael Casanova, als instituts, estem inculcant molt el que és la villa catalana a la nostra ciutat. I la federació ens ha premiat, per dir-ho així, ens ha ofert de fer a la nostra ciutat. Els nois i noies que han arribat en aquest campionat ho han fet gràcies a que ho han jugat molt bé durant tot l'any en una sèrie de proves que li diem circuit individual. Són els millors de cada circuit els que s'han classificat i que avui han vingut a jugar aquí. Villes Catalanes és un joc de punteria, d'habilitat i punteria. I és un joc molt simple, ja que ve d'antics jocs d'apostes, per tant és molt senzill, no? De seguida se sap si ho has fet bé o ho has fet malament. Hi ha 6 bitlles i consta mitjançant el llançament d'1, 2 o 3 bitllots intentar que en quedi una de dreta. Si aconsegueixes deixar aquesta dreta, doncs has fet la jugada bona. En aquest cas, per esportivitzar-ho, el que s'ha fet és puntuar totes les tirades. Si en deixes una de dreta són 10 punts, si les tires totes són 6, si en tires 4 només són 4, i així es va baixant. Si no en toques cap, evidentment, són 0 punts. Es va augmentant l'afició, intentem que juguin més cada vegada nens i nenes, però no podem oblidar que el joc de bitlles és un joc tradicionalment de gent gran, que és un joc bastant quiet, i esclar, els nens i nenes ja ho sabem tots que els agrada més córrer i saltar, no? Per tant, hem d'aconseguir que s'ho passin molt bé jugant perquè continuïn, no? Perquè s'hi enganxin. És un joc difícil perquè és molt lent, i llavors això costa, però de tota manera s'hi van enganxant i cada any anem pujant una miqueta més de nanos que practiquen les bitlles. El meu pare juga a Villes Catalanes i cada dijous va entrenar i quan vaig tenir l'edat doncs jo vaig començar a jugar als tornejos, després la lliga i ara l'individual és la primera individual que faig i he arribat a la final. El meu pare és el president i vaig començar a jugar des de ben petita i em va començar a agradar i fins ara estic aquí. M'agrada passar el temps i em diverteixo amb els meus amics i amb la família també. Posta, però la meva iaia és de Godall i vaig començar una mica a fer unes jornades a la plaça i me vaig començar a agradar i llavors m'he apuntat al club de Birle.
Carla, vamos!